la magistrada Maria Servini admetés a tràmit la querella contra l'estat espanyol per l'afusellament del nostre president. Justícia Universal, permeteu-me recordar-vos que aquesta enèsima edició de reedició del franquisme més ranci i recalcitrant que governa l'estat espanyol ha esborrat a cop de majoria absoluta i absolutista. 40 anys de democràcia negant, 40 anys de democràcia mentint, 40 anys de democràcia prometent revisar i no anul·lant un judici que no va ser tal i que els hauria d'avergonyir si coneguessin la vergonya. Reconèixer i demanar perdó és quelcom que han fet altres estats implicats en la detenció que va desembocar en la mort del president Companys. França i Alemanya han demanat perdó, però Espanya no. L'estat espanyol, el superb, ignorant i arrogant estat espanyol, ni reconeix, ni revisa, ni demana perdó. És més, si reviseu articles de premsa i altres opinadors espanyols, sovint trobareu referències al president Companys com a colpista, nazi, feixista, tot una tesi doctoral sobre psicopatologia col·lectiva de l'infàmia. Aquest és l'estat que tenim al davant, superb, ignorant, arrogant i patològicament cínic. I cal que ho recordem quan el cansament o la incertesa ens convidin a passar de puntetes per la nostra història. Si un estat patològicament pervers i cruel o un estat que ignora part de la seva història. Perquè els agradi o no, aquesta també és la seva història. En van ser partícips com a botxins d'un president escollit democràticament. I un estat que ignora la seva història de botxí i repressor està condemnant el seu poble a tornar a ser víctima. I a Catalunya volem presidents escollits democràticament que compleixin el mandat del seu poble i no volem màrtirs i tampoc no volem ser les víctimes d'un estat botxí, repressor, cruel, pervers i ignorant. I perquè no ho volem, som avui aquí, a la plaça Mercadal de Reus, per recordar que ens van arrabassar un president que va ser escollit pel poble de Catalunya per complir amb el seu mandat democràtic i no per ser màrtir a mans d'un estat botxí i repressor. I estem aquí per oferir un compromís al president Mas i a les conselleres Ortega i Rigau de no deixar-los sols, d'estar al seu costat, tal com ells es van comprometre i ens van fer costat en la nostra voluntat de declarar pacíficament i davant les urnes que volíem ser una nació lliure i independent. I perquè es van comprometre, malgrat les prohibicions, malgrat les amenaces, el nostre Ajuntament, tal com van fer els membres de l'Exèrcit Regular Català el 1937 davant del president Companys, ens alcem i ens comprometem per la nostra consciència i honor, desatenent tot esforç i tot sacrifici, a fer costat i donar suport als nostres representants presents i futurs, que es vegin sotmesos a represàlies de qualsevol tipus per part de l'estat espanyol, pel compliment del seu compromís d'acatar i fer possible la voluntat expressada democràticament a les urnes pel poble de Catalunya. Visca la llibertat! Presentava, us puc garantir que no farem realitat allò que un bon dia va dir un expresident de la Generalitat, que els catalans arribarà un dia que anirem pel món i ho tindrem tot pagat. Tampoc és això, però sí que serem un mirall en totes les democràcies europees occidentals. I quins eren aquests valors? El primer valor, jo el vull destacar, el de la justícia, per la part que em toca, precisament. Com sabeu perfectament, el president Companys tenia un sentit de la noblesa de la justícia molt important, fins al punt que al llarg de la Guerra Civil es va jugar el seu prestigi i la seva pròpia vida, i per descomptat el càrrec moltes vegades, per salvar de les turbes que a vegades dins del bàndol republicà també, per què no? La CNT, la FAI, el Partit Comunista,
algunes vegades perseguien d'una manera completament injustificada a persones que senzillament eren religioses o eren de dretes. Ell tenia molt clar aquest sentit de la justícia, que en un règim de llibertat, com era Catalunya, com ell volia que fos la seva Catalunya, totes les ideologies eren igualment defensables i respectables, sempre que es fes, evidentment, des de la pau, des del diàleg i des del civisme. El segon valor que a mi m'agradaria recordar avui del president Companys era el seu sentit del pluralisme ideològic. Us recordo que tot i que ell va accedir al càrrec com a president d'Esquerra Republicana de Catalunya, en el seu govern hi va integrar pràcticament totes les forces polítiques que hi havia en aquell moment. És un valor aquest del pluralisme, que sobretot avui, a la Catalunya actual, hem de conservar. Estem on som perquè gràcies a aquest pluralisme diferents forces polítiques dins de la candidatura de Junts pel Sí i amb el suport també col·lateral de la CUP hem aconseguit uns resultats que a mi m'hauria agradat, us he de dir, que fossin una mica millors, una mica només, del dia 27 de setembre, però que hem de qualificar com a fantàstics, perquè ens obren la porta definitivament a fer realitat aquest procés de transició nacional. Jo estic absolutament convençut que en el nou govern de Catalunya, que a primers de novembre ja coneixereu, estarà representada precisament aquesta pluralitat. El tercer valor és el de la igualtat. President Companys, us ho he de recordar també, molts ja ho sabeu, va donar moltes vegades el seu suport i va ordenar que es fessin visats i passaports a ciutadans que eren perseguits precisament per la seva ideologia política. Per ell, tots els ciutadans de Catalunya eren iguals. Haguessin nascut on haguessin nascut. Haguessin defensat el que haguessin defensat. Només exigia una cosa, i avui en dia també l'hem d'exigir, que l'adversari, perquè no hi ha mai enemics en política, que l'adversari respecti les regles del joc. Precisament, del joc democràtic, òbviament, precisament el que no està fent el govern de l'estat espanyol actualment. I per últim, el quart valor que jo penso que hem de recordar tots del president Companys, ara que commemorem l'aniversari de la seva mort, era la dignitat. Segur que tots sabeu la serenitat amb la que va afrontar el pelotó de fusellament, l'escamot de fusellament, com es va descalçar per trepitjar per darrera vegada la terra que tant estimava i com, segons abans de que acabés la seva vida, va dir tot per Catalunya. Aquests quatre valors estic absolutament convençut que els compartim tots. Dissortadament l'hauran de recordar. Haureu vist, i com a jurista us ho he de dir, haureu vist que avui les dues conselleres han adoptat el que els juristes, i si aquí a la plaça n'hi ha algun que sigui advocat, que sigui procurador, que sigui jutge o que sigui fiscal, el que nosaltres anomenem un judici de ruptura democràtica. S'han negat a contestar les preguntes de la Fiscalia General de l'Estat i del sindicat d'ultradreta Manos Limpias. Això significa no només que estan transmetent un missatge a aquest tribunal que elles estan absolutament convençudes que el que van fer era perfectament legítim i legal, sinó que, a més, se senten orgulloses. Perquè és una manera de no reconèixer la legitimitat d'aquest Tribunal de Justícia per jutjar-los com a representants del poble, ja que l'únic que van fer, i ho ha dit explícitament la consellera Rigau aquest dematí, l'únic que van fer va ser obeir al seu Parlament. El Parlament de Catalunya, que us ho he de recordar, sou el poble, perquè sou vosaltres els que escolliu els diputats. Diem-vos dues coses, si m'ho permeteu. Una, aquest judici polític que ha començat avui serà la primera baula que trencarem de la cadena espanyola que fins fa 4 dies, ens ha encadenat i ens ha lligat. Com diu la cançó dels Segadors, igual que seguem espigues d'or, trenquem cadenes quan convé. I per últim,
siguin quines siguin les meves futures responsabilitats a la Generalitat de Catalunya, que en aquests moments ni jo les sé. Siguin quines siguin, us prometo que dins de l'àmbit judicial faré tot el possible perquè la primera sentència que dicti el Tribunal Suprem de la República de Catalunya sigui la sentència d'anul·lació del judici al president Companys. És important. Té a veure amb sentir segur sobre el futur, sobre sentir que tens un futur que és predictible, que pots confiar, quan les regles del joc les sap tothom, quan el camp està anivellat. Això és viure en una democràcia, però no és el nostre cas. Tot el que intentem fer és rebutjat, negat, derogat, obviat, quan intentem negociar amb l'estat espanyol amb un esforç real per arribar a un acord que ens servís a tots, que fos mútuament beneficiós, ens traeixen, no segueixen les regles, canvien de lloc a la porteria i ho fan amb supèrbia, amb arrogància. Es neguen a parlar-nos, a reconèixer la nostra personalitat, el nostre caràcter. Es neguen a negociar, es neguen a escoltar. A nosaltres no ens veuen. Han caigut fins i tot en la seva pròpia trampa, creuen la seva pròpia història, que som uns manipulats, uns adoctrinats, caprentats, burros fins i tot. La resposta de Margallo Junqueras, no sé si ho veu veure, al final del seu debat era molt indicador. No ho heu estat bé amb governs espanyols? Veia amb incredulitat. Crec que en Margallo es va sorprendre, de veritat, és que no s'enteren. Però ningú no ens ha rentat el cap. De fet, tenim molt bona memòria. Ens recordem del nostre idioma, de les nostres tradicions. Sabem qui som. Jo parlo de nosaltres, m'incloc amb vosaltres. I ells també. Per això que diuen que és important bombardejar-nos cada 50 anys, perquè ens recordem de qui mana. I és veritat que això ve del 1842 la primera vegada, però també és tristament veritat que Pérez Barba, un dels autors de la sacrosanta Constitució espanyola, en va fer brometes públicament fa només 4 anys, el 2011. I que el 2013 un Premi Nobel economista ho va tornar a mencionar per la tele. I només fa un mes que un ministre de Defensa espanyol va amenaçar que la pau només es podria mantenir si tothom complís el seu deure. En un estat democràtic no s'amenaça la gent amb la violència i la força. No és difícil veure perquè no ens fiem del nostre futur dins l'estat espanyol. Hi ha tantes coses que comences a semblar un boig si els menciones tots. No sé si heu vist una pel·lícula dels anys 40 amb la Ingrid Bergman i Charles Boyer. Es diu Llum de gas. El dolent és molt hàbil. Mentre li roba a la senyora, li fa pensar que és ella, la cleptòmana. Mentre li distorsiona la realitat, li fa pensar que és ella, la boja. Ella no se'n fia de si mateixa al final, de les seves pròpies percepcions. S'ha fet tan popular aquesta tècnica que en anglès es diu ara gaslighting, gràcies a aquesta pel·lícula. El truco d'ells és fer-nos qüestionar la realitat democràtica. Als anys 80 érem uns principiants. Realment ha de funcionar així? Si la resta del món es queda popular més gran que el món ha vist mai, de manera pacífica i democràtica, i juguen més de 2,3 milions de persones. I ara no només nosaltres ens veiem la nostra força, sinó que ells veuen la nostra força i s'empenyen a eliminar-la amb l'ajut d'aquest gaslighting. Ens diuen que votar va contra la Constitució. Diuen que no podem demanar pas l'opinió de la gent. I diuen que el nostre Parlament, el nostre president, la nostra vicepresidenta i la nostra ministra d'Educació han abusat de la seva posició al deixar-nos votar. Però no tenen raó. No hi ha hagut mal ús. No pot ser il·legal demanar l'opinió de la gent en una democràcia. Ja no ens els creiem. I mentrestant, veiem que els falta la democràcia a totes les bandes, que no només no ens deixen votar el futur, sinó que ens tomben els vots sobre el passat, quan hem decidit que no volem les corrides a toros, o que sí volem protegir les famílies pobres a l'hivern, o que no volem el fracking, o que sí volem que els nostres fills s'eduquin de manera que surtin bilingües i no monolingües. Ens ho tomben tot, els vots antics i els vots futurs. I al final, després que hem tornat a votar, que hem expressat la nostra opinió amb més força encara,
han cridat a donar testimoni als nostres líders electes a l'aniversari del mateix dia de l'únic afusellament a Europa d'un president vigent democràticament elegit. A mans d'un dictador feixista que va liderar un sublevament armat contra el seu propi govern, qui va prendre el poder per la força, no democràticament, qui va fer un judici sumaríssim amb la supèrbia de dir rebels als lleals, i que no només va escopir sobre les mateixes institucions democràtiques, sinó també va prendre la vida d'un president elegit democràticament. Avui fa 75 anys. I no s'acaba aquí. El vil dictador tria el seu successor, que li jura la lleialtat, i el fill d'aquest continua com a cap de l'estat espanyol. Avui, per tant, no ens alliçoni sobre la democràcia, estimada Espanya. Ens hem despertat. Sabem que no som bojos, que no som nosaltres els cleptòmans. Ja sabem què és la democràcia. És escoltar la veu de la gent. És permetre que la gent voti el seu propi futur polític. I quan aquesta gent vota una, dues, tres vegades a favor de la independència, cal escoltar-la. Cal fer-li cas. No es pot empresonar la democràcia. Reusencs, l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis ens adherim al manifest del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, el fem nostre i demanem als nostres associats i a tothom que s'hi sumi. El Pacte Nacional pel Dret a Decidir reitera que el dret a decidir el futur polític i institucional de Catalunya és inherent a la ciutadania catalana en virtut del principi democràtic i del dret que tenim com a nació. Tots els intents d'exercir aquest dret no han estat possibles per l'oposició del govern de l'Estat, que mai ha proposat cap alternativa. El govern de l'Estat ha judicialitzat tots aquests fets, defugint les seves responsabilitats polítiques en aquest àmbit i generant una anomalia democràtica en el funcionament de les institucions que priva a la ciutadania de Catalunya del dret democràtic a decidir el seu futur polític. En aquest sentit, denunciem per inadequades i antidemocràtiques les querelles adreçades al nostre president de la Generalitat, Artur Mas, a la nostra vicepresidenta Joana Ortega, exvicepresidenta del govern, i a la senyora consellera Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, encausats pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per la consulta al poble de Catalunya del 9 de novembre. Ho denunciem. Les entitats institucionals, polítiques i significatives de la societat civil que integrem el Pacte Nacional pel Dret a Decidir, denunciem aquesta judicialització i ens mostrem corresponsables, i ho repeteixo, amb la convocatòria del 9N, feta des dels criteris democràtics i cívics i que han estat la resposta massiva del poble català. Anar a votar és un dret democràtic. Anar a votar és un dret democràtic que ningú ens pot prendre. President, exvicepresidenta, consellera, president Companys, no us deixarem sols. Visca la llibertat, visca Catalunya!
Independència! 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 Visca! Ben cert sé que està podrida, però és que si costa tant que qualsevol força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant, si has divendres allà caldrà i molt de temps no pot durar. Segur que compta, ben formada deu ser ja. Si tu les tires fort per aquí i jo les tiro fort per allà, segur que compta i ens podrem alliberar. La bici ja no diu res, mal vent que se'l van portar. Ell qui sap cap a quin indret i jo a sota el portal. I quan passen els nous bailets estiro el coll per cantar el darrer cant del sisè, el darrer cant per ensenyar. Si tu les tires fort per aquí i jo les tiro fort per allà, segur que compta, que ens podrem alliberar. Segur que que acudiu a la concentració davant de les escales del Palau de Justícia en mostra de suport del poble de Catalunya als seus representants polítics. L'horari de la concentració, per a aquells que no ho sabeu, serà a 2:15 del matí. Per finalitzar, i en record del president Companys, assassinat el 15 d'octubre de 1940, us proposem des de Reus per la Independència que pengeu el 15 d'octubre, quan us lleveu pel matí, un Twitter en la fotografia dels vostres peus nus tocant a terra, tal i com ell va morir, amb els següents hashtags: per Catalunya, 9N som tots, 9N batega. Us recordarem els hashtags publicats a les xarxes socials, però us animem a que els peus nus dels reusencs i les reusenques trepitjant terra catalana sigui trending topic durant el 15 d'octubre. Bona nit, moltes gràcies a tots i a totes. Visca Catalunya lliure! Visca!
Somriure! Independència! Independència!